Pense que mai hauríem de menjar llepolies, no sabem com estan fetes i, a més, són dolentes per a les dents, provoquen càries. Ens gastarem molts diners al dentista. Ai, doncs jo opine que no cal ser tan extrem. Nosaltres podem ser responsables i si tenim una alimentació adequada tots els dies, és a dir, mengem fruita, verdura, carn i peix, llet, ous, llegums, sí que podem menjar algunes llepolies o dolços de tant en tant, però només de manera ocasional. Una vegada a la setmana o cada 15 dies. Jo no hi estic d'acord. Si mengem malament, podem engreixar i tindre malalties i això fa que no puguem fer activitats com, per exemple, córrer o patinar, perquè ens cansem de seguida i no podem seguir el ritme de la resta dels nostres amics. Precisament si fem exercici podem estar més sants. I és per això que podríem menjar alguna llepolia molt de tant en tant, perquè el nostre cos està fort. A mi, per exemple, m'agrada jugar a pilota valenciana i entrene 2 dies a la setmana. M'agrada eixir a passejar pel bosc, anar amb bici... Al meu temps lliure mai estic parat. Però clar, si una persona en el seu temps lliure està jugant a videojocs o mirant la tele, clar que engreixarà abans.